ja ho sabeu, és baluart. I durant 3 dies, Cap de Pere viatjarà al passat i pel castell i els seus carrers hi tornaran a passejar cavallers i bufons. Avui ha començat la Fira Medieval Gavellina, una de les més participatives i participades de Mallorca. La 11a edició s'ha iniciat amb la visita dels escolars del municipi que, com cada any, tenen el privilegi d'inaugurar-la. Els plats forts de la fira seran avui vespre amb la lectura del pregó i demà amb els carrers plens de paradetes i artesans.